El grup de teatre Moixera ha apostat per la comèdia en la seva tradicional representació per Festa Major, portant novament sobre els escenaris el sopar dels idiotes. Es tracta d'un muntatge que ja havien adaptat el passat 2008 i que enguany, en un context en què riure és més necessari que mai, s'ha cregut convenient repetir-ne l'experiència. Les situacions absurdes, hilarants i esbojarrades se succeeixen sense descans en aquest clàssic de Francis Weber que presenta una estranya cerimònia en la qual uns individus juguen a divertir-se convidant a sopar setmanalment a algú que suposen peculiar. És una colla d'amics que conviden a certs elements, diguem que curiosos, a uns sopars per enfotre-se'n directament d'ells. I en el cas d'aquest dia, un dels que busca personatges d'aquests té lumbalgia i no es pot moure de casa, però el convidat hi va a casa seva. I a partir d'aquí hi ha tota una sèrie d'embolics còmics. L'exagerada expressivitat dels personatges que irrompen sense previ avís a l'escenari, l'humor quotidià i els malentesos constants conformen un còctel que juga sobre segur i que ha arrencat les riallades del públic que ha omplert de gom a gom la defensa agrària en el primer passi de l'obra diumenge a la tarda. Primer de tot, jo no soc merengue. A més, a tu també! L'obra ha estat adaptada al cinema 2 vegades, la primera d'elles escrita i dirigida per Francis Weber el 1998 i amb un repartiment encapçalat per Jacques Villeret i Thierry Lhermitte, que va estar nominada a millor pel·lícula europea als Premis Goya de 1999. A Catalunya, el muntatge escènic va debutar de la mà de Paco Mir també el 1998 i des d'aleshores s'ha representat en multitud d'ocasions. La versió del sopar dels idiotes de Moixera viurà un segon passi el pròxim diumenge 5 de juny a 2:15 del vespre, de nou a la Defensa Agrària. Les entrades encara són a la venda.